L'exercici d'avui hem estat 2 setmanes fent la formació inicial de manteniment de l'ordre. Dintre la formació de la nova promoció, que han estat 7 mesos, hi ha 2 setmanes de manteniment de l'ordre. I avui és l'exercici final amb una manifestació hostil, que hi haurà unes barricades, llavors l'exercici hauran d'arribar, sempre hi ha una prèvia negociació per veure si arribem a una entesa, la negociació no funcionarà, llavors hauran de fer una retirada i després tornar a intervenir ja utilitzant els mitjans coercitius que tenen per dissoldre la manifestació. L'expectativa és aprendre, quan sortim al carrer, saber actuar en qualsevol matèria o circumstància que ens proposin la nostra feina. Ser sempre proporcional a l'ús de la força que nosaltres utilitzem, si és el cas, com la manifestació hostil, i si no, el llenguatge verbal, parlar, dialogar amb la gent i saber escoltar. Justament abans que acabi aquest període d'estiu tenim previst convocar noves places, més de 10, de les quals 4 seran de nova creació i les altres per cobrir vacants, bé sigui de jubilacions o excedències que hem tingut. Amb la qual també mirarem de fomentar que puguin entrar les dones. Necessitem molt de dones a la policia i aleshores volem treballar encara en un futur per poder arribar a la paritat entre homes i dones. Ojalà que a la propera convocatòria es presenten moltes dones, noies, o sigui, si alguna vegada se li ha passat per al cap, que ho intentin, que ho provin, perquè realment és una feina molt gratificant. O sigui, aprens molt, mai et pots quedar estancada perquè tens un munt d'àrees i pots aprendre molt. O sigui, realment et dona moltes possibilitats de poder créixer professionalment, i més a les dones. O sigui, jo dic i animo totes les noies, dones, que no tinguin por a l'edat, si són unes persones esportistes, estudiar s'estudia i entrenar s'entrena, que ho provin, que ho intentin, que no es queden mai amb aquesta i si l'hagués provat, que apostin per la policia realment.